Bé, doncs els resultats no han estat els que ens hagués agradat, però el que sí és veritat és que en el dia a dia fem molta autocrítica per intentar corregir errades i potenciar el que s'ha fet bé, i en el sentit del treball diari molt satisfets, molt contents amb el que està fent el Sergio i el seu cos tècnic. Un altre cop aquí a dalt, o pel president o per l'Òscar, una valoració de la plantilla que ha quedat, com a mínim fins al mercat d'hivern. Bé, doncs dins de que sabem les limitacions que podem tenir i ens adaptem sense cap problema, doncs primer de tot hi ha hagut 9 altes, que estem parlant de 6 jugadors fitxats, un jugador cedit i 2 incorporacions del filial. Hi ha hagut 7 baixes, 4 jugadors que estaven cedits, 2 que finalitzaven contracte i un jugador que s'ha traspassat, i també hi ha hagut 4 sessions. Finalment hem quedat amb 24 futbolistes, entre ells 3 porters i la lesió greu de l'Héctor Moreno. Ens hagués agradat cedir el Germán, tal com ell ja sabia des de fa uns 3 mesos, tutelat pel Tommy Nkono, i que ha d'haver-hi una voluntat per les 3 parts, però tal com ha quedat definitivament la plantilla, com que el cos tècnic és més o menys el que volia, doncs estem satisfets. Una pregunta precisament al voltant de la no cessió finalment de Germán. Si es podria detallar una mica més els motius, si és que les propostes que han arribat no han acabat de fer el pes o a què s'ha degut? Bé, això depèn de 3 parts. Una és el jugador, agent, l'altre és el propi club i l'altre és qui el vulgui, no? També és veritat que hi ha uns contractes firmats que s'han de respectar, hi ha la voluntat de les persones, i en aquest cas el Germán, doncs, el que li ha arribat no li ha convençut i ha preferit quedar-se de tercer porter, amb la qual nosaltres estem contents, i a partir d'avui doncs, a guanyar-se el lloc. Les dades, les xifres són de... L'acord es va arribar per 5.250.000 euros. A partir d'aquí, després hi ha hagut les negociacions amb el tema de solidaritat, que tu saps que això existeix també en el futbol, que estem parlant d'un 5%, i després amb els plaços, que això és el que es va estar negociant uns dies, doncs al final s'ha arribat a un acord i hi ha una sèrie de garanties que l'Espanyol tindrà possibilitat de tenir aquest diner també més aviat del venciment. Però al final el global ha sigut 5.250.000. I després hi ha uns variables també, si s'aconsegueixen, amb possibilitat d'arribar fins als 6 milions. Uns variables que es poden anar complint mentre ell tingui contracte amb el Nàpols. Vull dir que igual no es compleixen el primer any, però no sé si ha firmat, imagino que un mínim de 3 o 4 temporades, doncs mentre estiguin allà es podran anar complint. Sí, hola Òscar, jo volia saber si per tu creus que hi ha millor plantilla o pitjor plantilla que l'any passat. Bé, doncs et diria que millor, però això es demostra en el dia a dia, amb resultats, amb rendiment, i esperem haver confeccionat una plantilla millor que l'anterior, que és una de les nostres responsabilitats. Joan, ara ja que està tancat el mercat d'estiu, suposo que el primer tema a abordar serà el Quico Casilla, no? Sí, home, és el nostre objectiu, però és el nostre objectiu des de fa mesos i també doncs era una miqueta lògic que tot aquest mercat ara aquestes últimes setmanes doncs el tema ja es havia quedat una miqueta aturat, però sí que és veritat i ja ho he parlat també amb el representant fa uns dies, doncs que ara quan acabi, que s'ha acabat ja el mercat, doncs ens hem de començar a seure i tornar a començar les negociacions. Nosaltres, ho he dit moltes vegades, volem renovar el Quico i no el volem renovar per vendre, sinó que el volem renovar perquè es quedi aquí molts anys. Vull fer cas al que diu el Quico i estic segur que ho diu amb compromís i amb sentiment, doncs que ell també té ganes de renovar i que en cas que marxés que l'Espanyol també tragués un rendiment econòmic i que espero que la solució sigui més fàcil. Bueno, les condicions canvien cada any. Ara només li queda un any de contracte. Quan vam començar a parlar n'hi quedaven quasi 2. Ja veurem, les negociacions no sabem mai per on poden anar, però sí que és veritat que al final, quan s'arriba a un acord, sigui quin sigui, és perquè les dues parts, tothom ha baixat per al seu costat i tothom... Si anem estirant tots la corda és difícil arribar a un acord.